Aquest passat dissabte s'ha celebrat al Bruc per primera vegada el Festival Món Heroic. Les dones han estat les protagonistes d'una primera edició que ha volgut anar dedicada al femení heroic. Des de les 11 del matí i durant tot el dia s'ha gaudit al Bruc de teatre, tallers i conferències que han comptat amb la presència de l'escriptora Bel Olid, la filòloga Maria Àngels Cabré i la periodista Natza Ferrer. El festival neix amb la voluntat de portar llum sobre els herois i les heroïnes reals del dia a dia i per què ho són. Preguntes com per què les societats creen i destrueixen herois contínuament, què és el que et fa heroi o per què els necessitem, són algunes de les inquietuds que volen trobar resposta al festival Món Heroic.